parceiro daqui, os parceiros de lá chegou pra somar. A união faz a ponte, de perto ou de longe. Quem é faz o corre. Doncs els estem explicant què fem a l'empresa. És una sessió d'orientació professional on els expliquem els diferents departaments i d'alguna manera els donem informació perquè els ajudi a orientar doncs, els seus estudis i la seva carrera professional futura. Está siendo una charla bastante gratificante. Estamos aprendiendo bastantes cómo se distribuye la empresa, cómo funciona, su filosofía, políticas. Y bueno, pues de momento estamos aprendiendo bastantes cosas y todo está viendo bastante bien. M'ha semblat molt interessant perquè, bueno, per donar a conèixer als estudiants de Viladecans, una empresa com Unilever. També hem pogut aplicar una mica el que hem estudiat. I bueno, ha estat bastant interessant, la veritat. Sí, jo opino la mateixa, la veritat que sí. I també per ubicar-nos més o menys el que volem fer en un futur, no sé, a explicar els diferents departaments i no sé, ha estat bé. Sí, que per acabar de decidir el que volem fer en el futur, que ha estat molt bé.